Hola i benvinguts a un nou episodi del Diagrama de la Lectura. Un amic que treballa a criminalística ha anat a casa del difunt Benedict Woodward i ha trobat el disc dur del seu antic ordinador, que ha sigut investigat per professionals de la tecnologia i han trobat a l'interior correus ocults no coneguts. I a continuació anem a llegir-vos els 7 correus. Hola, Alexia. Estava pensant en el llibre que encara tenim guardat entre les carpetes de projectes pendents. Et recordes de totes aquestes idees que plasmem? Les que van néixer amb tanta força però mai arribem a concretar? A vegades em pregunto si no estem deixant escapar una cosa important sol per la por a l'incert. Crec que encara que no hem publicat, l'essència del llibre continua viva, latent, esperant una oportunitat. I encara que no sigui ara, continuo pensant que podríem reviure-ho. Tal vegada no és qüestió de ser perfectes, sinó de llançar-nos a deixar que les paraules es despleguin com un exercici de sinceritat. M'agradaria saber què penses tu. Hauríem de donar-li una segona oportunitat? O simplement deixar-ho en el seu racó i continuar amb altres projectes? El llegeixo aviat. Benedict. Proposta de col·laboració per un llibre en conjunt. Hola, Benedict. He estat pensant en la nostra idea d'escriure una mica junts i m'encantaria dur-la a terme. Proposo que el llibre sigui una espècie de diàleg entre les nostres veus, alternant capítols amb històries i reflexions personals. Podríem incloure correus electrònics o missatges entre els personatges, per donar-li un toc més pròxim i actual. Què et sembla? Si t'interessa, podríem començar a organitzar les idees i definir l'enfocament. Espero la teva resposta. Hola, Benedict. He trobat informació que te podria interessar. Hi ha documents que relacionen el meu avi amb la desaparició d'un jove fa 20 anys. El cas es va tancar per manca de proves, però algú ha intentat recuperar aquests arxius i m'ho ha fet arribar de manera anònima. Els registres policials, els retalls de diari i un diari personal apunten a alguna cosa molt més gran del que m'imaginava. Estic convençuda que no va ser un cas aïllat i hi ha detalls que encaixen amb altres desaparicions, però aquí ve l'estrany. Després de començar a investigar, he rebut un missatge advertint-me que pari. Algú no vol que descobrim la veritat. Hola, Alexia. No estic segur de si t'ho han contat, però això de Benedict és oficial. S'està divorçant, com ho has llegit. Sí. Aquest matí m'ho ha dit i encara estic en xoc. No sé per què, ni com, ni quan. Realment creia que estarien tota la vida junts, però crec que la seva dona l'ha denunciat per maltracte i tinc temor de que Benedict torni a caure en els mals hàbits. Per favor, pregunta-li tu a veure si és més sincer. Crec que m'està mentint. Benedict. Se suposa que ja s'imagines per què t'estic escrivint. Deixaré el meu compte i et donaré una pista. On van les dones a les vacances en família? Van preguntar. I la veritat és que no estic segur de com reaccionar. Si fos el seu desig, suposaria que desapareixeria d'aquí a un mes, però com bé saps, té dues criatures que no té culpa de res i que es vigila constantment. M'agradaria parlar amb tu, de debò. En canvi, era per ells, no per nosaltres, que això ja és més que decidit. Estic esperant una resposta i espero escoltar un adult. Alexia. Hola, Benjamin. Realment estic esgotada que m'instruïssin sobre el que he de fer. Entenc que desitges assistir-hi, però no requereixo que m'expliquis com he de controlar això. No demostraré que som una família ideal quan no ho som. Si només has vingut a impartir-me ensenyaments, millor deixa que això passi. Woodward. Sé que rep centenars de correus al dia i que la majoria acaben a la paperera sense llegir. Espero que aquest no sigui un. Seré breu. Estic creant una editorial i m'encantaria comptar amb vostè. No sóc una gran empresa. No tinc inversors milionaris ni una llista de bestsellers. Encara. Però sí que tinc una visió clara. Publicar històries que mereixin ser llegides, sense importar si el seu autor és famós o no. I aquí és on entra vostè. Admiro la seva feina com a editor i sé que la seva experiència podria marcar la diferència. No us ofereixo un contacte sucós, però sí l'oportunitat de formar part d'una cosa que podria canviar el panorama editorial. Si aquesta bogeria us interessa, estaré encantada d'explicar-vos més. Si no, almenys he intentat l'impossible. Una salutació, Alexia.
I hasta aquí els 7 correus que han sigut trobats a l'ordenador de Benedict Woodward. Espero que us hagi entretingut i hasta demà amb un altre capítol del diagrama de la lectura. Adeu.